Dia 43, direcció Japó, amb transport públic. Ens llevem ben d'hora i marxem directes cap al poble per exprimir el dia al màxim, ja que avui per la tarda toca agafar el bus cap a Grècia. Per arribar a la part vella del poble ens va tocar enfilar una bona pujadeta que no teníem gens prevista. Però sí, va valer la pena. Estàvem entrant en un dels pobles més macos de tot el viatge. Enfilaves un turonet flanquejat per carrerons d'aire medieval amb un castell vigilant des del capdamunt. I des de dalt se t'obrien unes vistes espectaculars de tot el poble i de la vall que l'envolta. Això és la realitat també d'un lloc turístic, que està ple de penya. Quina locura. Hi ha gent per tot arreu. Vam parar a dinar al lloc on, per sort divina, ens havien guardat les maletes grans. I vam dir adéu al poble per anar a buscar el bus direcció Grècia. Aquí a les fronteres, depèn de com és més fàcil i més ràpid anar a peu que anar amb cotxe, perquè es creen unes cues bastant importants i bastant pesades. Arribem a Grècia, intentem fer encàrrecs i, sorpresa, tot tancat. Així que vam esperar que es pongués el sol i cap al llit. Si voleu veure els vídeos complets, passeu pel nostre canal de YouTube, Desvisats.